Ei, hola, bon dia, què tal, com anem? Tu, que me'n vaig anar a Islàndia. No ho vaig documentar massa perquè tampoc volia estar ocupat pensant en què gravar i què no, però sí que m'agradaria fer-ne un vídeo de què vaig fer pel record, saps? Per dir, ostres, el meu primer viatge que vaig fer jo, perquè sí, saps? Soc adult, treballo, tinc diners, faig vacances, pam, me'n vaig de viatge. A on? Vull anar a Islàndia? Vaig a Islàndia, pam. És una sensació molt bona. O sigui, és com que et sents lliure, més o menys, sí? Perquè llavors has de tornar a treballar, no sé què, però bueno, per posar-ho una mica en context, dir que no van ser les meves primeres vacances que vaig fer des de que treballo. Ja en vaig fer un parell de separades abans, però que les vaig passar per casa. No em volia estressar planificant viatges ni històries, saps? Perquè volia descansar i ja està. I quasi que ni volia descansar, me'n recordo al principi, perquè pensava, ostres, ara fas aquí una setmana de vacances i el dilluns de la setmana que ve no l'altra estàs mort. O sigui, no vull fer vacances perquè sé que el moment de tornar serà tan dur que prefereixo seguir treballant. Però bueno, per sort, l'empresa va insistir en que fes vacances, em van obligar, i bueno, s'acostava la tercera setmana de vacances, faltava un mes o així, i vaig dir, ostres, estaria bé una cosa diferent. Vaig mirar vols cap a Islàndia i per sort n'hi va haver-hi uns de barats i vaig dir, de caps. Baratíssim, Però després, just el dia de marxar, em vaig adonar que necessitava una maleta més, 70 euros. Bé, la tornada 40, perquè suposo que avisava amb més temps. Anem a veure aurores boreals, perquè era novembre o així, o sigui que és una cosa que sempre m'ha cridat l'atenció de veure. I diré, bueno, si ja ho puc tatxar de la llista de coses que he de fer abans de morir, saps? Una mica dramàtic això, però bueno, vaig comprar els vols i llavors, diguéssim, sabia que havia de triar allotjament, decidir què veure i planificar-ho una mica tot, però em feia mandra fer decisions. Em costa fer decisions a mi, ja ho sabem. Per tant, què fas quan et costa una cosa? Ho fas ben d'hora perquè així tens temps de fer-ho bé? No, ho fas a l'últim moment perquè així ho has de fer ràpid i no pensar-hi gaire. Val, he continuat el vídeo un altre dia, vale? Sí, he de dir que això de deixar-ho per l'últim moment no és ben bé mandra a decidir, val? Perquè hi havia un component molt important que era si llogar cotxe allà o no. I clar, si pots llogar el cotxe o no, ho canvia tot, pràcticament tot, perquè bueno, et dona molta més llibertat. I la meva idea era llogar cotxe, així puc anar al meu ritme sense dependre d'històries. Però què passa? Que moltes companyies de cotxe, de lloguer de cotxes, demanen que el conductor sigui el propietari de la targeta de crèdit amb què pagues, val? I què passa? No tenia targeta de crèdit jo. No. Sí, 25 anys sense targeta de crèdit. Bueno, sí, no sé com però he arribat a aquesta situació. Ara ja la tinc, he de dir, o sigui, després de tornar del viatge vaig tenir clar que volia targeta de crèdit, però clar, en aquell moment era com que hi puc planificar el viatge si jo vull cotxe i no puc tenir cotxe? Estic forçat de no haver de fer servir cotxe? I vaig començar a enviar correus a agències de lloguer de cotxe de tu, em passa això que no tinc targeta, la meva mare me la deixa, no sé què, totes, no, em sap greu, no sé què, blablabla. I per tant veia com que no podia fer servir cotxe, però volia fer servir cotxe, però no volia començar a planificar el viatge no fent servir cotxe, perquè
perquè m'hauria fet molta mandra. I davant d'aquesta incertesa vaig dir, bueno, almenys lloguem una habitació al centre de Reykjavik, a prop de l'estació de tren, així, si no pots tenir cotxe, doncs almenys ja tens una habitació llogada i no em quedaré sense res. Per tant, vaig llogar una habitació per Booking, vale? Que terrible l'experiència. No de l'habitació en si, bueno, l'habitació en si feia una mica de pudor, però en general molt bé. Vull dir, era un llit superample, molt còmode, amb una finestra gran, no vaig passar fred, vull dir, tenia una nevera al costat també. Era un edifici amb moltes habitacions per turistes, vale? O sigui que vaig veure poca gent, hi havia la cuina en comú, però jo vaig menjar pocs cops allà. En general l'experiència és positiva, però el que em referia amb que va ser horrible el decidir l'habitació, perquè triïs l'habitació que triïs per Booking, el que jo feia era, me'n vaig a valoracions, vale, per veure què em pensa la gent que ja hi ha estat. Jo crec que és important, no?, saber la seva experiència, però és que d'absolutament tots els llocs, si ordenes les valoracions per de pitjor a millor, és a dir, les pitjors a dalt de tot, és que sembla com que no hi ha cap habitació a Islàndia que sigui digna. No, t'ho juro, o sigui, hi ha comentaris dolents a tot arreu. Encara que la mitjana de la valoració sigui de 9,2 o de 9,5. No, a tot arreu hi ha algun comentari que t'ho pinta com un infern. I clar, a mi, què vols que et digui? Em va costar molt triar un lloc que hi havia gent que pensava que era horrible, saps? Però bueno, al final, lloc barato, podia haver triat una habitació així comuna, amb lliteres, compartida amb altra gent, però vaig dir, bueno, potser quan més gent, més possibilitats de que vagi pitjor. No ho sé, jo volia estar tranquil, al final m'hi estava 3 nits, vaig agafar una habitació jo sol i ja està. Sí, no vaig parlar amb ningú d'aquella casa, vull dir, amb ningú que fos el propietari, saps? Em van passar un correu amb una contrasenya, bip, sobre la porta, bip, sobre la porta de l'habitació i ja està. Molt impersonal, que no sé si és bo o dolent. O sigui, per una banda és com que és molt pràctic, però, ostres, no ho sé, crec que part de l'experiència d'un viatge és interactuar amb gent del país, no? Doncs això, situació, llogar cotxe, no llogar cotxe, perquè tot depèn d'aquí, perquè si no llogo cotxe he de començar a comprar activitats preparades, diguéssim, que et portin en bus i no sé què. I eren 3-4 dies abans del vol de marxar i vaig començar a enviar correus a tort i a dret, vale? A totes les agències de lloguer de cotxes d'Islàndia, que vaig quedar parat de quantes n'hi ha, vull dir, terrible, per un país que sembla petit, vull dir, jo potser vaig enviar 15-20 correus. I, atenció, una va dir que acceptava la targeta de la meva mare i, ostres, i això va ser... vaig estar content, perquè a partir d'aquí, doncs, tinc molta més llibertat. Bueno, el que em demanaven era que si la targeta no era meva, havia de portar un paper signat per la meva mare de que estava d'acord amb que jo fes servir la targeta, no sé què, no sé quantos, però que al final, vale, vaig arribar allà i un altre cop no vaig parlar amb ningú a l'hora d'agafar el cotxe. Em van fer anar en un lloc on hi ha com guixetes, diguéssim, tu poses una contrasenya a sobre, agafes la clau i ja tens el cotxe. Ningú em va preguntar sobre cap targeta de crèdit. Suposo que si hagués tingut algun accident, potser sí, però no va passar res, per sort, i vaig poder fer el viatge cap a Islàndia. Altrament coneguda com
Punk Hazard. La gent que hagi vist One Piece entendrà aquesta referència. La gent que no, em sap greu, és una referència guai. Bueno, ho explico, perquè Punk Hazard és una illa de One Piece, vale? On hi va haver un combat entre dos almiralls, entre l'Akainu i l'Aokiji, vale? Pam, pam. Combat superfort, val? Són dos personatges superpoderosos, vale? Un té la fruita del diable de la lava i l'altre del gel. Després de la gran batalla, aquella illa va quedar partida entre lava i gel. És a dir, Islàndia. Ja està. Som-hi, comencem a explicar com va anar el viatge, no? Primer dia, agafo la teixa des d'Oló cap a Barcelona, Barcelona aerobús, cap a l'aeroport, sí, a l'aeroport era tot caríssim, mare Déu senyor, horrible, vull dir, potser un entrepà normal i corrent, 12 euros, a Barcelona, que no parlem d'Islàndia, a Barcelona, 12 euros, i em diràs, Denis, havies d'haver comprat alguna abans? Sí, però no ho vaig preveure i preferia anar bé de temps que no pas arriscar-me, perquè jo en aquell moment encara no havia assumit que m'anava a Islàndia, o sigui, sabia que estava anant cap allà, però és com que... Sí? Estic anant a Islàndia? És real, això? És com que tampoc volia cridar victòria abans d'hora, saps? I bueno, vaig estar esperant allà a l'aeroport. Era cap a les 9 el vol, vale? El vol va durar unes 4 hores i mitja. I curiositat, durant el vol, val? Arribant a cap a Islàndia, vam veure un volcà que hi ha allà en erupció. I va ser molt maco, perquè era de nit, diguéssim, i veies la lava... O sigui, es veia de lluny, però com que era tot fosc es veia molt bé perquè, bueno, veies lava brillant que sortia del cràter, no? Però, per cert, del vol he de dir que a l'anada em va tocar passadís del costat on es veia millor el volcà aquest, per tant, perfecte. Sí, o sigui, he viatjat amb avió, altres cops, però fa bastant de temps. I no tenia clar quina era la millor posició, si finestra, mig sabia que no. Si finestra o passadís, però, sens dubte, ara ho tinc claríssim. Passadís és el millor que et pot tocar. 100%. Potser quan ets petit, la finestra fa com il·lusió i com que ets petit no tens claustrofòbia, saps? Però passadís, sisplau, passadís. La tornada em va tocar al mig i em va venir un atac terrible, perquè, bueno, no va passar res, però internament jo no estava bé, perquè al costat hi tenia una senyora, vale, que va treure el portàtil. O sigui, al seient del passadís hi havia una senyora amb el portàtil. I què vol dir? Que tenia el portàtil... Tenia aquella cosa baixada per menjar, diguéssim, amb el portàtil a sobre, fent feina d'universitat o alguna cosa d'aquestes, no ho sé, no sé ben bé què feia, però no calia que ho fes a mig vol. Que, evidentment, tenia tot el dret a fer-ho, pobra senyora. O sigui, a mi em molestava molt que, a més d'haver-hi una persona al meu costat que obstaculitzés la meva sortida cap al passadís, doncs que a més hi hagués la tapa baixada pel menjar, però no, hi havia un portàtil a sobre i que venien ganes com de fer-li pam, saps? Però evidentment no som civilitzats i no ho vam fer, però el que sí que vaig fer és dir-li, escolta, m'he de sortir un moment al lavabo. La veritat és que no havia d'anar al lavabo, però volia veure que tenia la possibilitat d'anar al passadís, saps? És com que em vaig quedar més tranquil. Sí que vaig anar a fer la volta al lavabo, però no era per necessitat física, era més mental. Dit això, estem anant cap a Islàndia, cap a Punk Hazard, vale? Sí, aterrem, era a la 1, a les 2 de la nit, i, clar, què passa? Jo aquella nit vaig dir, arribaràs a les 2 de la nit
serà molt raro haver de quedar amb algun propietari d'alguna habitació per jo poder-hi dormir aquella nit. I vaig dir, bueno, aquella nit la dormo a l'aeroport, saps? Que després, o sigui, havent vist que el lloguer d'habitacions era tot així automàtic, hauria pogut llogar una habitació. Però bueno, aquella nit em va tocar passar-la a l'aeroport. I l'aeroport d'Islàndia, l'aeroport era a Keflavik, no és Reykjavik, que és la capital, on jo tenia l'habitació, sinó era a Keflavik, que és una mica més al costat, no sé si 30 minuts, 40 minuts amb cotxe, val? Si t'estàs preguntant si Vik vol dir ciutat en islandès, saps? Perquè Keflavik, Reykjavik, no, t'equivoques, jo també m'ho pensava. Vol dir badia, vale? No he fet servir mai aquesta paraula en català, badia, però, o sigui, és com un golf petit, saps? I sí, té sentit perquè són ciutats de la costa d'Islàndia, costa oest. Sí, que així, aprofitant que parlo de geografia, dic que Islàndia és curiós perquè està entremig de les plaques tectòniques d'Amèrica del Nord i d'Europa. I just allà hi ha Islàndia. I aquestes dues plaques s'estan separant, diguéssim, i per això a Islàndia hi ha activitat volcànica, perquè és com que s'està creant espai del no-res i per tant surt lava. I, bueno, em vaig trobar interessant. Vale, estàvem a l'aeroport, sí que havia de dormir a l'aeroport. Resulta, arribo a l'aeroport, vale? Hi ha com uns llocs on hi ha uns seients bastant còmodes i dic, me'n vaig cap allà. Resulta que aquells seients no es podien fer servir perquè estava com ho diré, el lloc d'espera per la gent que ha de marxar, que és el mateix lloc on arriba gent, saps? Però que la gent que arriba no s'hi pot quedar perquè ha de sortir per la porta de que ja ha parat de viatjar, saps? I jo em vaig instal·lar en un dallonsis d'aquest i va venir un islandès a dir-me sap greu, però no pots estar aquí, no sé què, no sé quantos. Un anglès perfecte, educació fenomenal, vull dir, cap problema. I vaig haver de sortir per... No sé la terminologia, vale? Vaig haver de sortir com a l'aeroport públic, diguéssim, i els seients que hi havia allà, diguéssim que no eren gaire per dormir. Hi havia uns bancs durs, vale? Bancs durs, amb barres de posabraços, saps? O sigui que la idea és estirar-te complicat. I a més eren circulars. Crec que no vaig dormir... Sí que vaig dormir, però un son molt lleuger, molt lleuger, molt lleuger. Però mira, va anar bé que no acabés de dormir del tot, perquè vaig aprofitar per carregar el mòbil, que el tenia sense bateria, quasi. No, el tenia sense bateria. I clar, ojo, saps? Anar a un país nou que no coneixes, amb una llengua que no coneixes, sense mòbil, millor carrega el mòbil, saps? I em diràs, xato, com et pots deixar el mòbil sense bateria? Doncs que a l'avió em vaig instal·lar un joc. O sigui que fa molt de temps que no jugo al mòbil, saps? I vaig buscar un Mario Kart per Android, i hi ha aquest joc, vale? Prou entretingut, bueno, que treu molta bateria, saps? 4 hores són masses. Sí, pel proper cop tenir-ho present. I res, vaig intentar dormir, vaig intentar de sortir al carrer, vale? Perquè dic, si veig una aurora boreal ara, ja la tatxo de la llista i adeu-siau, saps? Bueno, adeu-siau no, però vull dir, me'n puc oblidar. No. Surto de l'aeroport. Un vent terrible, O sigui, Islàndia, com t'ho diré, no és que faci molt de fred, que sí, Vull dir, està al nord, fa fred, però el que et fot més és el vent. És el vent. O sigui, vaig sortir i vaig mirar així, hi ha alguna aurora, no? Vale, no la buscaré avui. Vaig tornar cap a dins.
a les 7 o així vaig agafar un bus cap a Reykjavik. Vaig agafar el bus local, important per si vols viatjar a Islàndia. De l'aeroport a Reykjavik hi ha un bus turístic que costa 30 euros, vale? I n'hi ha un de local. El de local costa potser 10 o 12 o 6, no ho sé, és que a Islàndia funciona amb corones islandeses, vale? Què implica això? Doncs que, clar, arribes i estàs una mica perdut perquè no saps l'equivalència. Sí que la vaig buscar al Google, però és com que no vaig trobar la manera ràpida de convertir a euros, saps? Per fer-me'n una idea. Ara ja la tinc, vale? 1.000 corones islandeses són 6 euros, 7, més o menys. Curiosament, la mateixa conversió que amb el yen japonès, vale? Curiós. Per tant, res, que el bus local era molt més barat. El que passa que l'amaguen, vale? Jo el vaig trobar per aquesta zona. Intentaré posar algun mapa aquí. També és veritat que s'atura pels poblets que hi ha entre Keflavik i Reykjavik. Tornant, pel viatge de tornada, per anar a l'aeroport, sí que vaig agafar el turístic perquè no me la volia jugar de i si el local no el trobo o el local s'atura massa, saps? Vaig dir, agafa el turístic que és ben bé Reykjavik, Keflavik, línia recta, val? I, bueno, 30 euros, mala sort, però no vam perdre el vol, que és lo important. Arribem a Reykjavik a les 9, entre 8 i 9, vale? Tot fosc, vale? Crec que és un bon moment per posar aquí les històries que vaig fer en el seu moment. I hola, bon dia. Tu, algú pot trucar al Sol? És que em sembla que s'ha dormit i perquè no el veig, són les 8 del matí i... Negra nit, això, negra nit. Ha sonat l'alarma i no li ha fet cas. Bueno, ja l'entenc, Bueno, i aquí som. Algú pot despertar l'aigua d'aquest llac? Perquè no es mou. O sigui, sembla de mentida. Veus? Això és un llac, vale? Poso el peu aquí i no s'enfonsa. Està en modo pausa. I clar, amb aquest panorama de tot fosc, fa vent, fa fred, què fas? Saps? Vale, poden ser les 9 del matí, però què fas? Doncs sort em vaig tenir de la biblioteca, perquè em vaig poder refugiar una mica, entrar en un lloc tancat que no faci vent, wifi, vaig poder carregar el mòbil, vaig llegir una mica, vull dir, va anar perfecte, i després vaig dir, tu, he de veure la sortida del sol, saps? Ha de ser maco. I vaig anar a veure la sortida del sol. Vaig anar cap a la costa, diguéssim, pel camí vaig veure el llac, que ja es veia una mica més de llum. I no me la vull jugar. Ja tinc una edat. I vaig vorejar la costa de Reykjavik, diguéssim, esperant la sortida del sol, que es va fer eterna, però he de dir que era molt maco el paisatge, diguéssim. Encara que no sortís el sol, doncs ja hi havia llum, saps? Hi havia el mar, hi havia una muntanya al darrere que no sé com es diu, però que quedava bé, saps? I em vaig fer una foto. Bueno, em van fer una foto. Sí. Vaig optar per l'estratègia de excuse me, can you take me a picture? I bueno, va funcionar. L'estratègia sempre és demanar-li a algú que corri menys que tu, saps? Perquè així no pot fugir amb la càmera, amb el mòbil. Llavors, va anar bé. I res, vaig anar seguint la costa, cap amunt, el sol no sortia per enlloc, feia vent, fins i tot nevava, no nevava, val? Perquè jo no ho considero que nevés, però queia neu, però que havia portat el vent, saps què vull dir? Se'm va acabar la bateria del mòbil, i em diràs, ja? Però no l'havies carregat fa poc? Sí, però què passa? Que quan fa fred, és com que les bateries del mòbil, i suposo les bateries en general, doncs, és com que baixa de cop i volta,
em surt 4%, em surt una alerta, que em sembla que li vaig fer captura, de fa massa fred, la bateria s'acabarà o alguna cosa així, i en el punt clau en què començava a sortir el sol és quan s'acaba la bateria. No sé si vaig ser temps de gravar-ho, crec que sí. Cuidó! Mireu qui ha sortit! A 1:15, tu! I encara té les lleganyes a la cara, perquè... És que ni s'ha aixecat, està espiant per sobre la manta i ja està, No farà res més avui. Bueno, això. Primer dia al matí, passeig per la costa de Reykjavik, prou bé, tranquil, és veritat que feia fred, és veritat que tenia son. De reüll estava esperant que pogués anar a l'apartament i estirar-me una mica al llit, però mentrestant havia de fer temps. Així que me'n vaig anar cap al centre i vaig anar a visitar l'església de Reykjavik, que es diu... no sé com es diu, però és una església curiosa, és a dir, fora de lo habitual. A mi em sembla que és com un coet que va cap a l'espai, saps? La silueta una mica, i de fora a mi no em fa gaire el pes, honestament, però de dins, ostres, em va agradar. Entrava molta llum, clar, era l'hora en què havia d'entrar llum, també t'ho diré, perquè la resta del dia no entra llum. Em sembla que hi havia un orgue així gran, però a mi estèticament els orgues no... Orgues es diuen? Els orgues no m'agraden. Els trobo molt carregats. Que poden fer bones cançons, no dic que no, però són un trasto molt gros, saps? El senyor aquest que veieu a davant, resulta que és en Leif Erikson i va ser el que va visitar Amèrica abans que en Colón, com 500 anys abans. I era islandès. I van construir aquesta estàtua per celebrar el mil·lenni i que la terra que va descobrir li va posar el nom de Vinland. Vinland perquè hi havia vinyes i vol dir això, terra de les vinyes o del vi. I clar, jo penso, em sona molt que hi ha un anime que es diu així. Podria ser que va d'això? Estaria molt bé, Potser me'l miro. I una curiositat és que el pare d'en Leif Erikson, que es deia Erik el Roig, va ser el fundador del primer poble de Groenlàndia, però perquè el van desterrar. O sigui, em sembla que va fer un assassinat o no sé què va fer, però que van dir, tu fora, se'n va anar i va descobrir Groenlàndia. I es veu que saps, hi ha un meme que és que dius, els noms haurien de ser al revés. A Islàndia li van posar Islàndia perquè feia fred, saps? I per tant li van dir l'illa del gel, però l'Eric el Roig a Groenlàndia li va posar la terra verda, però per estratègia de màrqueting, saps? De dir, veniu, que és molt verd i sí està bé. Era una mica trapella, no? Aquest de l'Eric el Roig. Assassina gent, el desterren, decideix anar-se'n a descobrir terres, troba Groenlàndia i funda un poble, diu, vaya merda de poble, no hi ha ningú. Direm que és la terra verda, Groenlàndia, un cul inquiet, no? I l'església va ser molt important per mi perquè em vaig convertir... No, és broma. Però, no, perquè està en una mena de turó i a més l'església és força alta. Llavors, era un punt de referència per situar-me, saps? Després de visitar l'església i voltar una mica per allà, vaig dir, és hora de dinar. Vaig passar per un carrer de l'àrea de Sant Martí i per allà és una zona molt turística, hi ha molts de restaurants i on vaig anar un que em va fer mitja gràcia i vaig dinar fish and chips, sí, peix amb patates. Què em vaig pensar? Bé, tenia gana, volia menjar, era bo de menjar, fàcil de menjar, nyam, cap a dins. Em diràs, això no és un plat típic anglès? Suposo, però és això, no me la volia jugar tampoc, saps? De dir, ostres, tinc bastanta gana, no vull un plat arriscat de... saps? Volia una cosa segura i va ser el que vaig trobar. També era calent, important, perquè, ostres, feia un vent, perquè tema fred, tema abrigalls. Com vaig anar jo?
anava amb pantalons llargs, evidentment, jersei i jaqueta. Anorac, diguéssim. Això era el primer dia. I a partir del primer dia ja vaig anar amb 2 pantalons i 2 jaquetes. I això, mica en mica s'anaven acostant les 3, que era l'hora en què podia entrar a l'habitació, i aprofitant que encara no era l'hora ben bé, vaig anar a comprar al supermercat bonus, té el logo d'un porc amb una moneda, volent dir que estalviaràs. No, perquè vaig buscar quins supermercats hi havia a Islàndia i quins eren més o menys baratos, i aquest era un dels que deien. Per tant, vaig fer cas a internet i vaig comprar 4 coses: cereals, galetes, fruits secs, saps? Coses així per sobreviure. No per cuinar, perquè tot i que tindria cuina allà amb l'habitació, no volia cuinar jo. O sigui, els cos que menjava volia menjar coses fetes per un islandès, m'entens? Una cosa que sí que vaig comprar, així pròpia d'Islàndia, és una cosa que es diu skyr, vale? És això. I diràs, és un iogurt. Sí, però, clar, iam. Si tu busques la definició, és un formatge. Però clar, diuen que és com molt típic d'allà a Islàndia, i jo vaig dir, què? Què fem? Ho provo? No ho provo? I sí, ho vaig provar. Important netejar el nas, que és el meu detector de formatge infal·lible. Sembla que no salten les alarmes. Good morning. I he de dir que era bo. Sí. És veritat que el vaig agafar amb fruites del bosc, perquè el natural a seques em feia molta por. Però no, vull dir, era bo. Amb fruites del bosc era bo, no tenia gust de formatge. Us ho assegura una persona que si nota una mica de formatge, llença una nevera sencera. Referència... És el per on plorar. Ta-txan! I això, que era bo. Era bo, a més atipava, els puts eren així grossos i, vull dir, me'n vaig fondre uns quants. I tenia gust de petit suís, que són com uns iogurts, no sé, que em vaig menjar 4 o 5 quan era petit, que són així molt petits i, bueno, és com un iogurt dens. I sorprenentment, després de tant de temps, doncs m'hi va fer pensar. Vull dir, potser són la mateixa cosa, I bueno, vaig comprar al súper i llavors vaig anar cap a l'habitació, de caps al llit, i vaig dormir fins les 10 o així. Vaig dormir perquè ho necessitava. Diràs, Denis, ostres, ara què faràs, saps? T'aixeques, és tot fosc. Xato, hem vingut a Islàndia a veure aurores boreals. Quan es veuen les aurores boreals? Quan és fosc. Així que vaig dir, perfecte, em vaig aixecar i me'n vaig anar a veure aurores boreals. Primera nit buscant aurores boreals. No en tenim. O massa núvol o massa contaminació lumínica. Si no, sempre puc anar aquí, que sembla que hi ha una pantalla de 8K i que les pots veure, però entenem que no és el mateix. Però bueno, vaig fer un vol per Reykjavik quan és de nit i, bueno, va anar bé per estirar les cames i moure'm una mica abans d'anar a dormir un altre cop. I això, vaig anar a dormir i, atenció, m'havia d'aixecar aviat, a les 8 més o menys, perquè a les 8 era quan podia agafar cotxe. És a dir, que l'endemà era dia d'anar a buscar el cotxe i anar a explorar Islàndia. I així va ser. Vull dir, em vaig aixecar, vaig anar caminant cap al lloc on tenien el cotxe, vaig passar per una mena de fleca que feien
unes enciamades que diuen que són molt bones d'allà a Islàndia. Me les vaig menjar, considero que eren bones, i llavors vam anar cap al cotxe, vaig agafar el cotxe és aquest, i he de dir que és el millor cotxe que he conduït mai. El volant es movia molt suau, tenia pantalla, aquí tenia una pantalla que em va anar perfecte per connectar-hi al Google Maps. Vull dir, fantàstic, fantàstic, fantàstic. I bueno, vaig agafar el cotxe i me'n vaig anar en direcció a un lloc on hi havia géisers, que em sembla que és el primer que es va descobrir i que va donar nom a tots els altres géisers. Pel trajecte em vaig adonar que Islàndia és molt gran. És molt gran i molt buit. I, ostres, és molt tranquil. Em vaig aturar així per allà a la carretera per fer un parell de fotos i, ostres, una pau. Oh. I després, clar, vaig buscar Islàndia, o sigui, clar, jo havia d'anar a un lloc, al lloc dels géisers, que en el mapa d'Islàndia no sembla gaire lluny, saps? Perquè és un trosset. Però, Déu-n'hi-do, vaig tardar lo seu, I llavors em vaig posar a buscar quant de gran és Islàndia i poca broma, és més gran que Portugal. Vaig arribar al lloc dels géisers, em vaig aparcar al primer pàrquing que vaig veure, quan vaig sortir me'n vaig adonar que s'havia de pagar, vaig dir cago en tot. No m'ho esperava, bàsicament, saps? Però bueno, es veu que els diners els fan servir per mantenir la zona turística i ho puc mig entendre, però clar, quan veus el preu amb corones islandeses dius cago en tot, m'estan robant. I això, vaig veure els géisers, molt macos, us explico una mica. He de dir que, o sigui, tu vas allà i la gent s'espera que surti, saps? I jo vaig anar cap allà, sí, em vaig fer lloc entre la gent i va sortir i tothom gravant. I jo vaig pensar, ostres, ho gravo o no? I vaig dir, no cal, no? Vull dir, ja ho hem vist. Però després dic, bueno, va, ho gravo. I em vaig estar com 3 minuts així, amb el mòbil, saps? Amb les mans sense guants. Fins que vaig dir, és igual, jo sé que he vist el géiser, no... Si mai el vull tornar a veure, ho buscaré a internet i ja està. Deixo de gravar, bueno, i no cal que ho digui, no? Pam, surt. Oh, tothom, oh, que maco, i jo, cago en nena. Però bueno, vaig dir, és igual. I vaig anar a fer una ruta, no vaig fer l'excursió del segle, vaig fer potser 20 minuts caminant per allà, que hi ha coses amb aigua calenta, però que no t'hi pots banyar, perquè diu que està a 100 graus. I, bueno, mires una mica el paisatge, i això, i de tant en tant sents la gent, oh, que surt el géiser. I, clar, jo per dins pensava, i no ho vols gravar, Denís, dius? Fins que vaig dir, va, gravem-ho. I he de dir que el que vaig gravar no va ser el més gran, Dir també que, bueno, era bastant turística la zona, i mentre es gravava, es va gravar la veu de gent americana, vale? I t'ho juro que no havia sentit mai un accent tan forçat, o sigui, em semblava que parlaven malament, o sigui, ho feien expressament, ara us ho poso. I don't think that's the main one anyway. Oh, and that's the one that is active. That was cool. Yeah, that was cool. Terrible. Després d'això, hi havia la següent parada que tenia prevista, que era un salt d'aigua, una cascada maca. I, ostres, em va sorprendre molt, he de dir, em va sorprendre molt, perquè tu vas
tu vas amb el cotxe, vale? I és tot pla, sí que hi ha muntanyes, però dius, com coi sortirà una cascada d'aquí, saps? I arribes a l'aparcament, val? I és tot pla, dius, m'han enredat. Veus? És tot pla, és tot pla. No. O sigui, aparques, vale? Aquest cop em van deixar aparcar gratis. Van guiant per un camí i veus que el camí baixa una mica. Bé, hi ha unes escales, et diuen que has de portar un calçat preparat, no sé què. Jo vaig córrer el risc, vale? No em va passar res. Però és que el salt d'aigua és espectacular. És espectacular, és... Uau. És que no sé com digues, molt gran, vale? És un riu, vale? Un riu superample, vale? Que de cop es troba una escletxa i cau l'aigua per allà. Però el que em sorprèn més és lo gran, lo ample que és. Flipes, Molt maco, molt maco. Suposo que lo de portar calçat preparat és perquè saben que cauràs de culs. I per allà al voltant hi havia informació de la història d'aquest salt d'aigua. Recordo que posen molta importància en una noia que va salvar que no hi muntessin una central hidroelèctrica allà i que gràcies a això s'ha conservat tan bé i continua sent tan salvatges. Que té sentit, voler posar una central hidroelèctrica, ho penses, i la quantitat d'aigua que hi ha allà. Però clar, ostres, llavors estàs destrossant un paisatge molt maco. I bueno, amb la tonteria ja anava marxant la llum, val? Perquè això era matí i migdia i era moment de tornar cap a casa, però fent una parada important. Petita parada, però important. Em vaig parar en uns banys d'aigües termals que ja, o sigui, no és que improvisés i me'ls vaig trobar, sinó que ja els tenia localitzats i va estar molt bé, va estar molt bé. El lloc és preciós, és preciós. Jo quan estava preparant el viatge pensava, vale, vull anar a visitar aigües termals, però on vaig? I si tu busques, hi ha llocs molt coneguts com el Blue Lagoon o l'Sky Lagoon, que són llocs així per molta gent, molt grans, que segur que són molt macos, que segur que et tracten molt bé, però que són cars també, però jo no les tenia totes. I vaig mirar un vídeo a YouTube d'un rànquing de les millors aigües termals d'Islàndia, no sé què. I quan vaig veure aquell vaig dir, he d'anar aquí i necessito un cotxe per arribar aquí. I aquest lloc és boníssim. El que passa que és fosc i no us ho puc ensenyar gaire, però... I és que ho veus i s'entén completament. És molt maco. A més, molt poca gent. O sigui, vaig arribar i potser hi havia 3 o 4 persones que com que van arribar abans que jo, van marxar abans que jo, em vaig poder quedar sol allà a la intempèrie. Sí, no hi havia llums, t'havies de portar un fanal tu, que et donaven, i ostres, molt maco, molt maco. I clar, jo ja pensava, una aurora boreal aquí mentre estic banyant-me. Feia núvol. Feia núvol. S'havia de pagar per aquestes aigües termals. Vull dir que hi ha gent que ho cuida allò, saps? I em van dir que el màxim que hi podia estar era una hora, crec. Una hora o una hora i mitja, no ho recordo ben bé. Per tant, no m'hi podia quedar la nit sencera esperant aurores, però estava molt bé. Sobretot, la millor piscina, diguéssim, el millor lloc on banyar-te era aquí, val? Que és com un pou, però que tu toques de peus al terra i pots seure, Vull dir, no és que sigui un pou profund, però allà l'aigua és supercalenta. He de dir
ara me n'he recordat, que per trobar aquestes aigües termals vaig posar al Google Maps i no sé què va passar, que el Google Maps em va enviar a un altre lloc que quasi em perdo. I era un lloc que no estava gaire ben asfaltat, que hi havia molt de pendent, i jo no volia fer malbé el cotxe, perquè clar, és un cotxe llogat i vés a saber què. Però bueno, al final vaig fer bé de deixar de buscar per allà on estava anant, perquè no era el lloc, i al final vaig tornar a buscar al Google Maps i em va portar al lloc que era. No entenc què va passar, però bueno. Després d'això, cotxe, vaig agafar cotxe i vaig tornar cap a Reykjavik a sopar i dormir, suposo. Tot el viatge de tornada estava mirant així, aviam si veia aurores boreals, però no. He de dir que vaig tenir un petit espant amb una rotonda, perquè per un segon, però per un segon el cotxe va relliscar i és com no pots fer res, saps? Vull dir, jo havia de girar i el cotxe va fer fxiu. Per sort no va durar més d'un segon, i ho vaig poder reconduir, però ostres, va ser una sensació d'impotència de dir no hi puc fer-hi res. Però bueno, va ser un espant, una anècdota i es va quedar amb això. Següent dia. El següent dia ja era l'últim dia sencer en què estava a Islàndia. Tu, avui el terra rellisca que flipes. Mireu. Et pensaves que cauria, No, de moment encara no. I aquest dia sí que em vaig aixecar a les 12, o sigui, vaig dormir bé, i diràs, ostres, me l'ha guanyat al matí, no? O sigui, pel poc temps que estàs aquí a Islàndia i passes el matí dormint. No. És que no ho entens. Això són vacances. I si són vacances, no pot ser que hagi d'anar amb presses a tot arreu, m'entens? I aquest dia el que vaig fer, el que volia fer era anar a visitar un museu i anar a una pista de gel. La pista de gel, molt guai, molt guai. La persona que et cobra l'entrada i et dona els patins i tot això, em va dir, necessites casc? Vols casc? I jo vaig dir, crec que no. I res, vaig patinar tot el que vaig poder i un cop ho vaig deixar tot a la pista de gel, vaig agafar el cotxe i me'n vaig anar a veure el Museu d'Història d'Islàndia. Museu interessant, sí, estava una mica desorganitzat. Almenys jo, o sigui, és com que t'expliquen les coses pas per pas i hi ha números, però no és un camí recte. O sigui, és com que has d'anar buscant el següent número i jo em vaig perdre una mica i... Bueno, hi ha coses interessants, però no va ser el millor del viatge. O sigui, estic content d'haver-hi anat, però sabent el que m'hi vaig trobar, si no hi hagués pogut anar, no hauria passat res. Resum ràpid de la història d'Islàndia. Dir que és un país com molt nou, vull dir, estava deshabitat fins l'any 900 després de Crist, més o menys, fins que hi van anar noruecs, crec que era, i res, un país de pesca. Primer em sembla que era dels noruecs i llavors va passar a ser dels danesos i fins que el segle XX o així es va fer independent. Però és això, no m'ha quedat res destacable d'aquest museu. Sí que hi havia escultures, figures maques, però no... O jo no tenia ganes o el museu tampoc és per tant. I un cop vaig acabar la visita, era moment de tornar al cotxe al lloc on ho vaig llogar i que et demanen que emplenis el dipòsit fins a dalt abans de tornar-lo. I jo encara no l'havia portat a cap gasolinera. Per tant, no sabia gaire com funcionava. Vaig anar a una gasolinera que hi havia a prop del lloc on l'havia de portar
com que no sabia com anava, vaig decidir entrar dins i preguntar com ho faig, si pago primer, com fer per emplenar-ho tot, perquè jo aquí, o sigui, jo quan empleno gasolina no empleno fins a dalt, empleno els diners que hi poso. I bueno, m'ho van explicar, em sembla que em van fer descompte i tot, perquè hi ha algun acord amb l'empresa de lloguers i la gasolinera, però el pitjor va ser el moment en què havia de posar gasolina. Jo vaig obrir la tapeta aquella i com es diu, el tap que s'ha de treure, saps? No es treia. És com que jo mirava aviam si s'havia d'escarolar, si s'havia de treure directament, i no es treia. I jo vaig estar com 2 minuts allà intentant obrir, fins que vaig dir, val, jo crec que estic pensant massa i és més directe. I vaig dir, fes-ho com si fos el teu cotxe de tota la vida i ja saps què estàs fent. I vaig fer pam, pam, i es va obrir. I això, vaig emplenar el cotxe i un cop amb el cotxe ple, el vaig tornar cap allà, que, o sigui, la pantalla aquella que tens aquí al costat, que podies fer servir per posar-hi el Google Maps, doncs no es va engegar, val? Clar, jo no la necessitava més perquè havia de portar el cotxe allà al costat. I, bueno, no m'han dit res, o sigui que suposo que o la vaig apagar sense voler i no la vaig saber i no vaig saber tornar-la a engegar, o no sé què va passar, però bueno. Vaig tornar al cotxe i res, ja era fosc, ja era de nit, vaig anar al centre de la ciutat, vaig menjar un Frankfurt islandès, molt bo. Ara, com que tampoc menjo gaires Frankfurts, no et sé dir quina diferència hi ha amb un Frankfurt alemany, era bo. I a part del Frankfurt també vaig provar la sopa de peix. I bé, vull dir, bona, no... Sembla que no vaig fer foto, però bueno, vaig pensar sopa de peix és algo típic d'Islàndia, anem a provar-ho. I clar, al ser l'última nit que jo estava a Islàndia i encara no havia vist cap aurora boreal. Última nit, jo ja donava les aurores boreals per perdudes, però ara una aplicació que em vaig baixar pel mòbil em diu 23%. No hi tinc res a perdre. Si jo ara anava a dormir, això és veritat, però bueno, tinc tot demà per dormir. Clar, ara no tinc cotxe, per tant no puc anar a llocs que estiguin allunyats de la ciutat. Però si vaig com a la punta de Reykjavik, que toca el mar, doncs clar, allà potser dins del mar no hi ha llums, m'entens? Hi ha núvols, però fa vent, cosa que vol dir que potser els fa marxar. I el meu objectiu és anar a aquella punta d'allà. A veure, el cel ha millorat molt. Ara no sé si ho podeu veure, però es veuen moltes estrelles d'aquí sobre meu. No sé gaire què imaginar-me, si un flash de color verd que fan pam i de cop surt, o que gradualment es comença a posar de color verd. No, els déus nòrdics no em van considerar digne de veure una aurora boreal. Però bueno, o sigui, el viatge considero que va valdre la pena independentment d'això, però sí que hauria estat bé, saps? Veure una aurora boreal. És una cosa que em queda pendent i que l'any que ve, bueno, l'hivern que ve, miraré d'aconseguir. Que passa que estic dubtant de si visitar Islàndia altre cop o anar a un altre país nòrdic. Noruega. Finlàndia. Bueno, no sé, ho he de mirar. I del viatge em sembla que no em deixo gaire res més. Vull dir, vaig anar a dormir, trist, i l'endemà va ser agafar l'aerobús cap a l'aeroport,
agafar l'avió, seure al seient del mig i res, tornar cap a casa. Per sort, encara em quedaven 2 o 3 dies de vacances i no va ser tornar i directament anar a treballar, perquè això, no sé, perquè això seria terrible. I aquest ha sigut el meu viatge a Islàndia, curt però ple. La meva propera destinació serà aviam què tal va. Va, que vagi bé.